Mira, aquesta pel·lícula va començar just fa un any a un festival que hi ha a la República Txeca, que és un festival molt important de cinema, un dels més antics, que es diu Karlovy Vary. En aquesta ciutat balneari va ser el primer lloc on es va exhibir en públic i va agradar molt, vull dir, tant que la gent inclús em felicitava pel tipus de família que tenia, i etcètera, no? Clar, potser allà viuen d'una altra manera, però la van entendre molt bé. I a partir d'aquí ja van començar a demanar una sèrie de festivals, que aquí els teniu, no? Les Palmes de Gran Canària, Sant Sebastià, Montpellier, Santiago de Compostela, Montenegro, a Cali, que és a Colòmbia, en fi, Alemanya, Marroc, a molts llocs, no? A Uruguai també, vull dir, a molts llocs, i encara viatjarà més, encara l'han demanat ara d'altres llocs, no? Vull dir, primer ha fet aquesta carrera a festivals i després ara fa un mes només, vaig decidir que s'estrenés comercialment a sales, s'ha estrenat a Barcelona, a Girona, a Madrid, a València, a Màlaga i ara està aquí. Vull dir, és una pel·lícula sense pretensions i no per gran públic, no? Però és una pel·lícula que al que la veu li agrada. Home, mira, jo m'ha servit molt aquesta pel·lícula, és com una teràpia personal. De fet, m'està servint contínuament inclús amb la informació que m'arriben dels altres, perquè jo mateix descobreixo coses a la pel·lícula durant la filmació. Com que el meu pare volia tenir dos fills, jo sóc el tercer, o sigui, no tenia dret a estar aquí ara parlant, no? Però a part d'això de que ens serveix la pel·lícula en si mateixa com una teràpia, que penso que és algo que es pot reivindicar també del cinema, aquest aspecte personal, a part d'això i de coses que m'han anat passant als llocs on he anat, he perdut la por a dirigir. O sigui, tinc molt respecte al cinema, produeixo cinema molt radical, molt difícil comercialment, però perquè estimo el cinema i considero que el cinema, a part d'un entreteniment, també és un art. Llavors poso la meva energia en aquesta faceta. Per mi és quasi una obligació que el cinema sigui un art, perquè forma part de la cultura. I penso que és una senyal d'identitat que s'ha de respectar i que és la més adequada avui en dia, perquè hem nascut tots amb l'imatge, més que l'escultura, que la pintura, que el teatre inclús. El d'avui en dia és el cinema, llavors hem d'apostar per aquesta línia. Llavors, com estimo tant el cinema, feia pànic dirigir, pànic. I llavors he fet cinema i continuo fent cinema per als demés, perquè jo no m'atrevia a agafar la càmera, com si diguéssim. I en canvi aquí, com era la meva família, era una cosa casolana, no tenia que tenir més gran transcendència que quedar-se dintre de la família, doncs va sorgir d'una forma molt natural i molt espontània. I ara m'ha servit per perdre aquesta por i, per tant, tinc ara, em veig amb la capacitat de dirigir més pel·lícules sense deixar de produir la dels altres. De fet, ja he fet un altre documental que es diu Blowhorn, que és com toca la bocina fort, Blowhorn, que està rodat a la Índia, que és un grup d'amics també, gent coneguda meva, que ha fet un retiro budista, he anat allà a la Índia a veure els seus mestres i vaig fer el seu seguiment. I és una pel·lícula també que és més rara que aquesta, clar, és una pel·lícula que és com una meditació en si mateixa, no? Però ja he fet un altre segon llargmetratge que encara no s'ha estrenat, està ja acabat i muntat, però suposo que d'aquí a 6 mesos, després d'aquest, sortirà també al carrer. Espero. Sí, bueno, és una situació difícil avui en dia perquè han canviat molt els hàbits del consumidor, diguéssim, no? De l'espectador. Abans tothom anava a la sala de cinema per veure les pel·lícules, avui en dia tenim el DVD, internet, etc. Llavors, aquest tipus de pel·lícules s'han de cuidar molt, s'han de deixar que facin el seu boca a orella perquè, si no, en 1 o 2 setmanes desapareix de la cartellera i la gent no les troba més, no? Aquest és el gran problema que tenim, que aquest tipus de cine s'estrena a la mateixa hora que una pel·lícula de Tarantino o de Woody Allen, que té aquesta mediàtica tan gran darrere del cinema, sobretot nord-americà, que ens ha colonitzat, i llavors les pel·lícules que no formen part d'aquest col·lectiu tan mediàtic i tan gran queden molt desmillorades, diguéssim, no? Tenen poca visibilitat. Però bueno, s'han de continuar fent, perquè tenen un recorregut paral·lel molt interessant, com és ara avui aquí, els cineclubs, les cinemateques, la filmoteca, no? Els festivals de cinema que congreguen molt públic, o sigui que també hi ha dret a fer cinema per a minories. No, no hi ha dret, és una obligació, jo diria, fer cinema per a minories també. És una mostra de democràcia, no? Fer cinema per a minories.